Hola a tots. Comencem la roda de premsa amb Jonathan Giralde. Si us plau, recordeu de dir el nom del mitjà al qual representeu. Preguntes? M'alçada. Àngel, primera. Hola, bona tarda, bona nit. Bona Jonathan. Tarda. Em, volia preguntar per eh, Ochoala per si els dos gols que ha marcat, que no són els més difícils que ha marcat a la seva carrera, poden servir per un aspecte més mental, més de confiança, més moral, en una ratxa que li estava, que li estava costant una mica, que no pas pel, purament lo que han servit pel, pel partit. Gràcies. Sí, segurament, i sobretot amb ella, perquè, perquè jo que la conec des de fa moltíssim temps eh, ha trobat ratxes bones i, i ratxes dolentes, no? i en aquest cas jo crec que és el primer partit que juga com a titular, el primer partit que juga 90 minuts, i sí, espero que, que sigui positiu per ella perquè pugui tornar amb més confiança. Marc. Hola, Jonathan, aquí. Bona nit. Uh, jo et volia preguntar per, per Mariona, el seu paper, um, hi ha una dada que no sé si inclús ni ella la tenia present, que sé que és una futbolista que ho ha parlat, que treballa molt amb el psicòleg, no sé si tenia present que feia doncs, amb el Barça vuit mesos que no marcava. No sé si ella o tu teníeu present aquesta dada i, i si això us ha servit d'alguna cosa avui, però ja m'estàs fent que no me'l cap, per tant, no, no, l'he no. cagat amb la pregunta. No, no no, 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 no tenia, eh, no tenia aquesta dada. Eh, però bueno, és una jugadora que és cert que l'any passat no? recordo que va tenir un tram de la temporada on va estar, on va estar fora i després amb les vacances a l'estiu al mig doncs, eh, ha estat molt temps inactiva, però és una jugadora que ens aporta molt, no només a els últims metres a nivell de gols, sinó també a nivell d'assistències. Una jugadora que té aquesta capacitat de jugar a diferents posicions i és cert que la seva virtut no són els gols, però sí que és una jugadora que ens aporta molt a nivell d'assistències. Bona nit, Jonathan Judit Garcia per EFE. Et volia demanar sobre el tema de les lesions. Hem sabut que Irene Paredes aquest matí doncs, tenia una lesió muscular. No sé si se que queda una mica curta la plantilla en aquest sentit, de dir, bueno, tens quatre lesionades, tres d'elles defenses, no sé si trobes a faltar una mica d'amplitud en aquest sentit. No, tenim més plantilla que l'any passat. Eh, l'any passat van començar la temporada amb quatre creuats, érem eh, 27 menys 4 jugadores i aquest any són 26. És cert que tenim 4 jugadores amb dinàmica de primer equip, però tenim més opcions eh, que l'any passat perquè tenim més jugadores. L'única diferència és les jugadores que estan només amb dinàmica de primer equip, que en aquest cas tenim dos més respecte a la temporada passada. Tenim moltes opcions per a aquesta posició. Irene Jana, que no estan disponibles, avui ha jugat la Martina, ha jugat la eh, Ingrid al final del partit, la Torre, Ayudan muchos partidos a la posición de central. Tenían recursos, me que de sobras, pero ocupa aquella posición. ¿Qué tal, Jonathan Arnau Ford, de Carpetas Blaugrana? Yo quería preguntarte por el partido de Ingrid Engen, ya que ha jugado los 90 minutos. ¿Cómo valoras su partido y si, si tenemos que sufrir porque se le ha visto con un vendaje en la pierna? ¿Está bien? Era un golpe del partido del Valencia. Eh... Bueno, simplemente el vendaje era a modo protector, pero está, está al 100%, si no, no hubiese jugado el partido, no hubiese jugado los 90 minutos. Ha estado muy bien, la he visto con mucha confianza, porque ha hecho cosas desde la posición de 6, que no solo ha sido pasar, sino que se ha atrevido a hacer alguna conducción, a algún giro, a algún regate, algún cambio de orientación, y bueno, eso habla muy bien del nivel de confianza que tiene. Y después en la posición de central, en ese momento Edna estaba eh, siendo la amenaza ahí a nivel de, de profundidad para atacar el espacio, y como nos gusta que Mapi por este lado... izquierdo gana altura, pues necesitábamos un perfil como el de Ingrid y creo que ha hecho un buen trabajo. Hola, Jordi. Marina Garrido, de Ser Catalunya. Et volia preguntar, en aquests partits eh, que hi ha tants gols, no? un 6 a 1, eh, que passen moltes ocasions a la Lliga, però suposo que darrere hi ha moltes coses a analitzar. En concret, avui, tu amb què et quedes? Què és el que més t'ha agradat del partit i què és el que menys t'ha agradat? Gràcies. Doncs pues mira, eh, per avui les dues coses més importants era l'estructura ofensiva, perquè era una estructura molt semblant a l'altre dia contra l'Eti de Madrid, amb dues jugadores a l'última línia, que era Ona Sissat o Salma Sissat, i dues jugadores en quadrat, eh, Pina i, i, i Patri. I l'altre dia vam estar 25 minuts de la primera part sense ocupar bé les posicions, després amb l'inici de la segona part vam estar una mica millor i avui era donar continuïtat a aquestes bones sensacions, perquè sabíem que quan rebíem per fora hi havia sempre amenaça eh, amb davantera pel, per aquest costat eh, dretà i, i amb Salma Ona pel, per l'esquerra i crec que hem creat moltes ocasions des de l'estructura i després eh, a nivell de consistència mantenir 90 minuts competitius a nivell alt i malauradament l'última ocasió que, que van tenir que crec que és una acció que està mal defensada per part nostra perquè és un baló a l'esquena molt senzill de defensar que no hem aconseguit no? mantenir una altra porteria a zero però bé, crec que en línies generals ha estat un bon partit a nivell d'estructura i a nivell de consistència durant els 90 minuts. Hola, Jonathan, Arnau Barals per a 11 metros. Jo te quería preguntar per Salma, eh, titularitat després de la lesió ni gol. Eh, Quanto d'important està sent Salma en nuestros, en este primer año y medio que lleva en el club? Bueno, importantíssima. Eh, una jugadora muy desequilibrante. Una jugadora que a nivel condicional es espectacular, una jugadora con mucho gol y con muchos recursos. Eh, es un perfil de jugadora que no hay mucho en el mundo porque tiene capacidad para adaptarse a cualquier tipo de contexto que se pueda dar en el partido, juega bien de espaldas, eh, maneja las dos piernas, se encara, cuando hay espacios es, es profunda, tiene muy, buen, muy buena salida para, para disparo, eh, aún tiene margen de mejora para, para hacer cosas mejor porque. Sobre todo en últimos metros, por, por los tipos de relaciones que buscamos para, para atacar, aún tiene margen de mejora, pero es una jugadora muy, muy importante y creo que, que lo está demostrando. ¿Mis preguntas? Hola Jonathan, eh, aquí Gerard Lorente para más que pelotas. Yo te quería preguntar por Ona, estamos viendo un inicio de temporada increíble, eh, no sé si te ha sorprendido el nivel a la que la estás viendo en ese periodo de adaptación, porque hoy incluso hemos visto que aparte de asistir y defender también marca goles. Muchas gracias. Eh, bueno, me ha sorprendido... Eh, poco porque la conocía. Eh, cuando trabajé en la Federación Catalana de Fútbol eh, ya la conocía y de hecho en la selección jugaba en el lado izquierdo. Y sé los recursos que tiene, sobre todo cuando conduce hacia adentro y lo que ha crecido mucho es en el aspecto condicional, Hoy ¿no? ha hecho 1600 metros de alta intensidad, que es muchísimo eh, en un partido, pero bueno, porque tiene esta, esta cultura atlética que seguramente la liga inglesa pues ha podido desarrollar y es una jugadora muy sacrificada eh, a nivel ofensivo y a nivel defensivo. Y hoy bueno, hemos probado esta esta posición, eh, no solo abarcar la amplitud y la profundidad, sino también desde la posición de dentro, atacando eh, entre central y lateral, creo que ha estado muy bien. Se ha entendido muy bien hoy, creo, con, con Salma. Me ha gustado lo que he visto. Al final, es lo que digo muchas veces: estos recursos lo que hace es darnos más opciones cuando, cuando atacamos. Hoy nos ha tocado hacer esto porque creía que era lo mejor para, para el equipo y, bueno, sorpresa poca porque es una jugadora, una jugadora espectacular. Vale, muchas gracias a todos. Gracias.